casa de la fada. He travessat el llindar del jardí secret. A dins la casa em guia el cor amb el seu somni. L'atenció a flor de pell, la màgia em reclama. A la casa de la fada parlem en plata i tot brilla. La primavera és eterna, les renúncies claudiquen. El quars rosa dialoga amb el dolor i el pensament captiu fins a la consumació d'una llum, d'una calma. La ferida ara és amor. La nit té el color de la maragda i un cant d'estels, presagis i abundors. Ales de papallona i gúspires de saviesa pessigollen les mans i els recorden quan responsables són. Un so que ara és nou d'arpes i flautes i refilets de moixons amb perfums de cristall. Em desvella qui sóc. Una vareta inunda la mirada amb purpurines aiguamarina i confereix un do de terra i de flama. A la casa de la fada conjur i encanteri que un lament profund del medavent estancat ha transformat en alegria. Un poema de Glòria Bassols.